Cant a l'amor. Per dedicar a uns nebots meus. D'on vens, amor, d'on neixes, que no en sabem el sí? De quines neus altíssimes nodreixes el teu raig, veu d'aigua que sorgeixes del més profund del cor, i les pedres més dures esmerles com un bany, i tornes primavera l'estepa del desert. D'on vens, amor, d'on neixes, que fas etern l'instant, i vences l'enemiga més fort que no la mort, i vida i font de vida s'adolles nostre set d'infinit i els enlaires com l'àliga reial, i fons dels cors i dels cossos en flama incandescent. D'on vens, amor, d'on neixes, que tots els rossinyols en plena nit despertes i fas esclatar el sol al cor de la tenebra i mudes en estels les llàgrimes més fosques i ens acompanyes fins al llindar del misteri, el secret dels secrets. D'on vens, amor, d'on neixes? Cara a la Pau, dedicat en homenatge al bisbe Pere Casandàlia. Era germà de lluita i d'esperança, el fill de Cal Lleter de Balsareny, poeta al vent, profeta de cor fort, veu flamejant que clama en el desert i encén en plena nit de nits l'aurora, hereu de tots els pobres de la terra, màrtir vivent de l'única croada que el cel ha beneït i beneeix. Tu, l'home lliure en un país d'esclaus, ara que hem compartit el mateix pa i ens hem embriagat del mateix calze des del castell que ens vetlla i et recorda, tot ell de pedra ferma i vol ardit, i sent una bandera de banderes. Fondes molt fondes són avui les aigües del Llobregat que es fon amb l'Araguaia i van creixent fins a sortir de mare i convertir-se en mar. No el mar que un dia solcaren caravel·les colombines, sinó el mar roig de sang que travessem a peu eixut i amb càntics de victòria cap a la terra nova. És tan sagrada com el cos de Crist. Hem declarat la guerra de la pau i lluitarem fins a la mort amb totes les armes invencibles de l'amor. Ell és la pau i és el primer a combatre. Ell és la pau que ja corona els cims. Va caure un mur i tots els murs cauran i no hi haurà fronteres que ens deturin. Si els homes i les farmes són diversos, han convingut molts noms en un sol nom. Ja no hi ha nord ni sud, que tot és centre, el centre de l'amor, el cor de cors, que és el patet del mateix cor de Déu. Fem un sol món dels quatre mons, un sol, casa pairal obert als quatre vents, on tots els fills esdevinguts germans seuen com reis a la mateixa taula. Hi ha els tancs blindats i els míssils són ferralla que es ven a Montagueres al drapaire i ni tan sols se'n guarden els museus. L'anyell juga amb el llop i la pantera s'ajoca amb el cabrit mentre el vedell pastura amb el lleó, tots ells manats per un infant que espamordeix les serps. Mireu els camps de blat i com paullen, llaurats amb relles d'or i no amb espases. Totes les llances es tornaven pals i a l'hora de la sega com fulguren. Ai del qui s'atreveixi a violar aquesta tendra primavera en flor. Més li valdria mai no haver nascut. Pere,
germà, atleta dels atletes, que corres a l'estadi i ens avances cap a la fita de l'avant del regne, passa'ns la torxa de la teva mà. Només el primer és molt significatiu, jo diria. Cant de Climent inspirat en el cant de Ramon de Llull. I diu això. Hi ha les paraules d'Antoni Gaudí que diu: l'església no para de construir, per això el seu cap és el pontífex, que vol dir que fa ponts. Els temples són ponts per arribar a la glòria. I que pedrer de mots a tot escaire, treballa sol d'amor de dia i nit, vestint un temple obert a l'infinit, però que resta i restarà mitjaire. Castells de núvols que l'orgull en l'aire el primer cop de vent s'han esvaït. Tants de palaus com en Ronald Reagan, un jorn omplia de l'encens la flaire. Del temple humil edificat en pau, amb un nivell sense cobrir la nau, ni haver daurat encara el vell retaule. Pobre de béns, de benaurances ric, em vaig guanyant el cel a cops de dit. Preneu-m'ho tot, deixeu-me la paraula.